de color, amb la qual hi va. La tònica dominant de totes les edicions del Quinto ha estat el bon rotllo i la participació de la gent. I per no ser una excepció, en bon ambient es cantaven també els números d'aquesta edició, que ja és ni més ni menys que la 29a. El funcionament d'aquest joc és ben senzill i el podríem assimilar amb el del bingo. La diferència rau fonamentalment en que el lloro, qui canta els números, ho fa utilitzant rimes o dites. Del Mosquirini arriba i abajo el 69. A més, cada participant disposa d'un sol cartró que conté tots els números, de l'1 al 90, distribuïts en ordre diferent en 6 quadres, amb 15 números a cadascun, i dividits en 3 fileres de 5 números per cada filera. Primer es canta quinto quan es tenen tots els números d'una filera. I finalment es canta plena en el moment que es tenen tots els números d'un requadre. Evidentment, no sempre és agradable que es canti quinto o plena aviat, i això aixeca la incredulitat de la salona jove. L'any que ve, el clàssic Quinto de Nadal celebrarà 3 dècades, en les quals s'ha entretingut a gent de totes les edats. L'objectiu és sempre anar a passar-ho bé, però ningú no pot negar que recollir uns quants euros no va malament, i menys en aquests temps que corren.